Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Projecte Gandia mostra les seues credencials per a les municipals, però sense un candidat oficial. Mar Beltrán Arandete, número 2 de la llista electoral del PP de Gandia. La Falla Conservatori d'Oliva ha sigut estafada pel seu artista faller. Li hem demanat així les persones que estem constituint el que seria aquest espai a Josep Arandete formalment que encapçale aquesta possible candidatura per a maig del 2023. Sabem que és un repte i com ja hem dit, anem a integrar i anem a fer que cap vot de l'esquerra plural es puga perdre. Ja ho han sentit. Encara que sense la seva presència formal, ahir per la vesprada es presentava en Fomento Gandia la nova formació política d'esquerres municipalista que està cridada a ser liderada per l'actual vicealcalde, Josep Arandete. Com a plat fort, l'exportaveu de Compromís, Laura Morant, ho anunciava, acompanyada per el líder dels Verds de Gandia, Joan Francesc Peris, i donava en compte de l'embrió d'esta plataforma política, que pretén mostrar-se com lliure de redis polítics. Segons Laura Morant, Arandete s'està plantejant la possibilitat d'encapçalar esta llista, però el ben cert és que l'actual situació de l'encara portaveu de Compromís Més Gandia Unida en l'Ajuntament de Gandia fa difícil que doni este pas de forma immediata, ja que Arandete es va presentar per unes sigles que ara, per circumstàncies, tot apunta que va canviar. D'igual forma, és necessari dosificar els anuncis per a que el col d'efecte davant l'electorat puga ser major i, a més, per a que doni temps per a sumar en Projecte Gandia altres forces polítiques com Esquerra Republicana i Gent Independent. Que no es perga cap vot, però tampoc que nosaltres hàgim de fer reverències a cap cúpula política. Som ciutadans lliures, creguem en la participació, som demòcrates convençuts i tampoc vivim de la mentida. I avance ja també que Gandia no serà l'únic municipi de la comarca que presentarà llistes alternatives de plataformes polítiques i socials per fer front a aquestes cúpules de poder que fins i tot en alguns casos ens han impedit a molts de nosaltres pensar i opinar lliurement. El líder dels Verds de Gandia donava fort i clara la consigna treballar per i per a Gandia, allunyats de la política combativa. Gandia, Gandia, Gandia. Això és el que ens preocupa. Això és el que ens anem a dedicar en una gestió honesta, amb voluntat de treball. Anem a tornar a demostrar que som capaços de fer moltes coses per la ciutat, no per nosaltres, evidentment. El PP de Gandia ha revelat el nom de qui serà la mà dreta del candidat a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, és a dir, la número 2 de la llista. Es tracta de Mar Beltrán Arandete, presidenta del Círculo de Amigos de San Francisco de Borja i tècnica de gestió cultural. Una presentació que este matí han realitzat els populars en el Museu de Santa Clara com a demostració de molts dels espais culturals i expositius que hi ha a Gandia i que busquen potenciar si governen. El candidat del PP de Gandia ha repassat la seva trajectòria professional i ha recordat que el seu besavi va ser alcalde de la ciutat en l'època republicana. Juan Carlos Moragues, qui està en la junta directiva de l'entitat que Mar Beltrán presideix, ha destacat de qui serà la número 2, el seu amor per Gandia i la cultura. És un referent excepcional en matèria cultural i li dona un salto de qualitat excepcional, grandíssim, estratosfèric, diria jo, en l'àmbit cultural de Gandia respecte del que hem tingut els últims anys. I el segon és el seu amor per Gandia. Mar Beltrán ha afirmat que este pas que ha donat per a sumar-se al projecte del PP és un repte, però que ho fa amb un objectiu clar, que la ciutat siga referent cultural a nivell nacional. Per això la número 2 dels populars ha destacat que gràcies a la seva professió té contactes que pot portar a Gandia. I sí, el meu repte és fer Gandia gran, fer una Gandia que siga un referent cultural a nivell nacional.
Afortunadament porto molts anys en la gestió cultural i com bé ha dit Carlos, no sols a nivell comarcal o provincial, sinó també a nivell nacional. Afortunadament també tinc molts contactes que puc i vull portar-los a Gandia. El bon oratge i el fet que les falles caiguen en cap de setmana, al que se suma que el dilluns 20 siga festiu en alguns punts de la península com Madrid, fa preveure que aquestes falles de 2023 seran de les més multitudinàries dels últims anys. Així ho confirmava l'edil de turisme de Gandia, Vicent Mascarell, que avançava que a dos dies de l'inici de les festes josefines, els allotjaments de la platja de Gandia registren ja un 90% d'ocupació i es podria aconseguir el 100% d'ocupació en hotels i càmpings amb les reserves d'última hora. En aquest sentit, Mascarell ha destacat la promoció que s'ha realitzat aquests últims dies als trens d'alta velocitat per a promocionar les falles de Gandia o les pedien perquè siguin declarades festa d'interès turístic nacional. Una estratègia perquè Gandia es convertisca en una alternativa a València per a viure les falles de forma més tranquil·la. I les expectatives són molt bones, estem en pràcticament, jo penso que en aquests moments hi ha un 90% d'ocupació en prereserva, això vol dir que el més probable és que hi hagi un 100% d'ocupació hotelera i de càmpings en la nostra ciutat a partir del divendres, no m'enganyaré jo massa. En l'horatge que se preveu, probablement estem parlant de fites històriques perquè l'horatge és un element clar, no? Al final és configurar-nos com una ciutat ideal per a passar les falles, d'una forma més equilibrada i tranquil·la que València. El president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, ha apel·lat a la ciutadania a ser comprensius i empatitzar amb la festa. Això sí, no sols ha sigut una crida als veïns, sinó també al col·lectiu faller a qui ha demanat complir de manera estricta amb la normativa. En el nostre programa de l'entrevista, Telmo Gadea ha sigut rotund en afirmar que en els últims anys la tolerància dels veïns diu que ha baixat. Unes afirmacions que arriben també després de recollir algunes crítiques d'una banda de la ciutadania de Gandia i que ens arriben a Ràdio Gandia Ser a través del nostre espai d'aquí corresponga. Telmo Gadea ha convidat a la societat a fer una reflexió i posar en una balança la bondat econòmica de la festa i tots els sectors productius que tenen bons ingressos gràcies a les falles. Això sí, també ha tingut un missatge per als fallers perquè siguin més conscients perquè les falles són una activitat invasiva, però ha reiterat la seva petició de comprensió a tots. Tinc la percepció, i bueno, la percepció al final se basa pues, en datos com aixòs, no? En les cridades que vosaltres rebeu, en les denúncies que rep la policia, que efectivament la tolerància del veïnat ha baixat. Vull dir, potser fa 25 anys o 30 anys, tindre el casal en el baix del teu edifici era una cosa que sumava al carrer, i ara efectivament pues, possiblement fins i tot reste el valor de la casa tindre un llar o un casal proper, no? Respecte als actes fallers, el president de la Federació de Falles de Gandia ha volgut recordar la importància de tornar a la plaça Major per al lliurament de premis, una situació que en els últims anys no ha sigut possible, primer per la pandèmia i l'any passat per la pluja. El que es mantindrà en esta mateixa ubicació és l'ofrena que Telmo Gadea augura que serà de les més multitudinàries dels últims anys en coincidir el 18 de març en dissabte. A veure si podem aunar dues coses, no? Primer el bon oratge i després que l'ofrena cau en dissabte. Això pot interpretar-se per molta gent com una ocasió estupenda per a gent que està fora, gent que treballa fora, dir, bueno, vaig el cap de setmana a Gandia i me vesteix que a la gent, bueno, ahir l'altre dia me comentava una mare, diu, mira, la meva filla està vivint en Madrid i vindrà pràcticament a propòsit per a simplement vestir-se de fallera el dia de la ofrena i el diumenge, no sé si antes o després de la calma, se'n torna a casa, va? Una falla per a compartir entre sis comissions i per acabar. Això és amb el que es van trobar els fallers de la Falla Conservatori d'Oliva quan el dissabte van anar a recollir el seu monument. La majoria de ninots no estaven acabats. A més, durant els últims mesos, cada vegada que visitaven el taller, l'artista els va ensenyar a les sis comissions els mateixos ninots. La solució, per tant, perquè puguen plantar, ha sigut dividir el monument. Les sis falles estafades per aquest artista alicantí, Roberto
Chorro estudien ara quines mesures legals emprendre. Però des de la Junta Local Fallera d'Oliva han volgut destacar sobretot les mostres de solidaritat que la resta de comissions i la població d'Oliva ha tingut amb el conservatori, que malgrat que no tinga el monument que va contratar, podrà plantar falla i seguir en la festa. De fet, la resta de comissions han aportat un ninot cadascuna per a completar la falla i entre tots pintaran la falla infantil. Polifacètics és el nom del nou programa de Telesafor que estrenem el dia 24 d'este mes de març a les 19 hores. Un programa realitzat íntegrament per estudiants de comunicació audiovisual del campus de Gandia de la UPB i que ens aproparà a les diferents càtedres que ofereix el campus universitari. Un treball audiovisual plantejat pel seu professor i que un grup d'estudiants de comunicació audiovisual va replegar en considerar que podria ser més que interessant i un programa que és possible gràcies a l'acord entre Telesafor, esta casa, i el campus universitari. En periodicitat quincenal s'estrena el dia 24, les 19 hores, inclourà entrevistes, reportatges i debat per a tractar les càtedres que s'hi parteixen en el campus. Per a alguns dels joves és la seva primera experiència audiovisual fora de l'àmbit universitari i ho afronten amb il·lusió. Pues Polifacit és un projecte que ens van proposar i el que volem és promocionar tota aquesta sèrie de projectes que fan les càtedres, tant siga la càtedra de Turisme Intel·ligent, tant la càtedra d'OCity, d'Innovació i per últim la càtedra de Bio. Aleshores el que fem és recapitular tots aquests projectes que es fan durant l'any i també fem una secció que és una entrevista amb sol ser el director de la càtedra o alguna persona especialitzada i després una tertúlia, que és el que nosaltres anomenem el banquet valencià, on parlem amb sectors, amb professionals del sector. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.